sembla una tecnologia absolutament fascinant. Ara mateix realment el que veus és el potencial de construir. Pot fer que coses molt complicades siguin molt més fàcils, molt més ràpides, molt més eficients, amb la qual això aporta molt valor. A l'aportar molt valor hi ha una possibilitat de que el retorn de la inversió sigui molt interessant. Usually we have two ways to start this track of medical device development. One is from self-initiated investigation. Some researcher comes to us because he wants to develop an idea, and we help this researcher, this clinician, going through all this track. The other part, when some startup, some spin-off comes to us because has an idea and wants to have contact with clinicians in order to maturate and to improve the results, the outcomes from this idea.